un logro importante después de todas las cosas que han pasado entre 2014, fue la última vez que estuve en esa posición, y día de hoy. Han estat 3 anys molt complicats per a Rafael Nadal. El manacorí tornarà dilluns a aixecar els braços com a número 1 del món després d'un camí ple d'obstacles. El 2014 va ser un any de lesions, a l'esquena, com a la final perduda contra Wawrinka a Austràlia, o al Canell. Nadal va poder guanyar Roland Garros contra Djokovic abans de perdre el número 1 del món el 7 de juliol. L'esforç de París va passar factura i el manacorí va renunciar per lesió als tornejos de Toronto, Cincinnati i l'Obert dels Estats Units. El 2015 tampoc no va ser fàcil, amb algunes derrotes inesperades. Acabar els partits amb problemes musculars era la tònica habitual. Que estaba con calambres por bastantes lugares del cuerpo. Nadal tancaria el 2015 sense cap gran slam per primera vegada en 10 anys. El 2016 les males notícies varen continuar. A Roland Garros la lesió al canell va tornar a aparèixer i Nadal va haver d'abandonar París abans d'hora. Va forçar la màquina per poder participar als Jocs Olímpics de Rio i mig lesionat va guanyar la medalla d'or als dobles amb Marc López. 2016 també va baixar el teló sense cap gran slam. Molts donaren el mallorquí per acabat, però Nadal és d'aquells esportistes que mai no es rendeixen, ni a la pista ni a la vida. I l'any 2017 ha estat el de la seva resurrecció, l'any de la reconquesta. Finalista a Austràlia i guanyador a Monte Carlo, Barcelona, Madrid i sobretot al desert Roland Garros. Ara posa la cirereta amb el número 1 del món i amb un missatge per als incrèduls. For sure everybody is free to have an opinion and it's good because when the people talks is good for our sport even if it's in a negative way. Paraula de Nadal.